Somebody once told me the world is gonna roll me. Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest. Venga, correo. No, porque ya está caminando. No, porque esa es práctica que supera. No, para no correr. Ya no porque vas a decir la directora. Amén. Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest. Hola, què voleu? El professor de gimnàsia és molt dolent. No és dolent, sinó dolentíssim. Llavors parlaré amb ell. Moltes gràcies. De res. Somebody once told me the world is gone. Somebody once told me the world is gonna roll me. Somebody once told me the world is gonna roll me. Hola. M'han dit que no et comportes gaire bé amb ella. Això no és veritat. Està mentint. Si no et creieu, mireu les càmeres de gravació que tenim. Això si no et creieu, mireu-la. Ja veràs com t'està enganyant. Ara mateix baixa mirant-les. Ets un mentider. Et faré fora de l'escola. No, no em vols fer fora. Clar que sí, puc fer-te fora. Tranquil·les, avisaré un altre professor i vigilaré molt bé qui vingui. Somebody once told me the world is gonna roll. Hola, bona tarda. M'han dit que ets la nova professora. Llavors, has de venir a l'escola Ocias Mar. Vale, moltes gràcies. Somebody once told me the world is gonna roll me. Hola, professora, com et dius? Jo em dic Natalie. Jo em dic Nicole. Jo em dic Sarai. I jo em dic Janan. Ara ja podem començar a córrer una mica per escoltar. Vale. Vale, ja podem començar a saltar. Vale. Moltes gràcies, Natalie. Apa, ja és hora de donar a casa, anem. Sara, crec que tinc una bona sort. Tindrem una bona professió d'educació física. Jo també ho crec. Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed.